artistes no coneguts, que per mi era de les coses més divertides que hi havia a Arco i comprar-te obres en format llibre, en format objecte. No? El llibre d'artista té un passat, almenys 70 anys o més. En el mundo actual, que vemos que hay una, no sé si llamarlo amenaza, pero es una, en el mundo del arte, digamos que todo se está evaporando en formatos digitales. ¿Cómo veis el futuro mucho más? O sea, ¿veis que el libro del artista se refuerza ante esta invasión de formatos digitales? ¿O prevéis que pueda desaparecer? Jo crec que n'hi haurà sempre perquè hi ha artistes. Els artistes tenen la tendència, ara jo que sé, durant una època, no sé si encara, agafar coses de la natura, posar-les, fer fotografies, fer muntatges, vull dir, precisament volen tocar, volen dibuixar, té més sentit, vull dir, no. Crec que a més l'analògic, el que tu deies, tornarà, perquè és que lo digital ja no te pots creure res. Igual que amb el periodisme te creuràs el que dius tu, no el que... Perquè hauràs de creure en persones, hauràs de creure en algun referent concret, no amb la cosa general, perquè no te podràs creure res. I amb lo de la intel·ligència artificial ja hem begut alt i vull dir, és que s'ha perdut tot. Crec que l'analògic sí que torna. Hi ha una cosa interessant, que és el control de tot el procés creatiu que pot fer un artista amb un llibre. I això li dona una singularitat molt especial en la lògica en la que tu plantejaves d'aquesta reproducció descontrolada. Llavors, com a espai de resistència d'un llenguatge de l'art que vol funcionar en paral·lel al que passa arreu, sí que ho trobo que és un producte, és una proposta molt interessant. I això sí que entenc quina pot ser la seva funció i fins i tot més enllà de l'obra única és una possibilitat de relació de l'artista amb l'espectador cultural que li pot facilitar la possessió de l'objecte. I això és un dels valors que té. Tu comentàvem en broma quan s'estaven posant els micròfons que últimament a tot aquell oceà que és Arco, el lloc de trobada ideal és Arriblis, quan vas cap al final, que allà pots... I tu deies, és que ahí se pueden tocar las obras, en el resto del sitio no. Vale, es broma, pero hay algo de eso, evidentemente. Yo creo mucho en esto. Hace unos años, cuando empezábamos a hablar seriamente de la inteligencia artificial, aquí en este auditorio, montado por el High Festival, hicimos una cosa sobre inteligencia artificial y medios de comunicación. Y hay una experta muy buena en España que se llama Nuria Oliver, que está en una fundación en Alicante, que venía de Telefónica, es una persona relativamente joven y muy buena en esto, que dijo, yo si fuera editor de prensa no renunciaría nunca a la edición de papel. Porque es lo único no falsificable, o muy difícilmente falsificable. Doncs jo crec molt amb aquesta relació de l'artista i del creador amb l'obra, amb la matèria, que fa que tot això sigui una espècie de resistència contra el que està per venir. I torno a creure amb les biblioteques físiques que tenen llibres. Fa 10 anys tothom deia, tots dèiem, la biblioteca ha de ser un lloc de connexió, sí, també, però ara ha de ser un lloc on tenim el nostre saber, que sabem que serà molt més difícil de pervertir, de destruir o fer desaparèixer que un text online. Llavors, el llibre d'artista també és aquesta espècie de refugi, de la mateixa manera que segurament el teatre o la dansa, que són les formes d'expressió més essencials de totes, segurament tenen més futur del que pensem, perquè serveixen també de refugi amb aquesta societat del consum compulsiu de pantalles. Hace ya unos cuantos años, décadas, que se habla del fin del arte. Arthur Danto escribió el libro El fin del arte, o después del fin del arte, incluso el fin de la historia. Pero cuando se habla del fin del arte, el libro de artista nunca se da por aludido. Ahí está su capacidad mimética en
formatos... ¿Por qué no se da por aludido, Ángela? No se da por aludido porque, primero, que tiene la categorización del libro, aunque hablamos en general de publicaciones, y el libro no resistimos a pensar que va a desaparecer. Ni siquiera en las películas distópicas siempre aparecen los revolucionarios que están luchando contra los revolucionarios y están guardando sus libros. Es como un acto de resistencia, ¿no? Entonces, en el fin del arte, estos teóricos agoreros hace años que están hablando de cómo, precisamente por esa capacidad mimética que tiene el arte de entrar en otras, la ópera, ¿no? Cuando ya es arte puramente también, ¿no? Y sin embargo el libro de artista vive como en una burbuja de intocabilidad que le hace vivir como un poco despistado ante la caída de las bombas, ¿no? Me da la sensación. No sé qué pensáis. Bueno, tú has escrito sobre la crisis del museo, Sí. ¿no? Yo cuando leo tus críticas, mi sensación es que estás evaluando muchas veces en función de cómo se enfrentan a esa crisis. El libro de artista y nosotros como espectadores vamos al museo genéricamente a contemplar arte para experimentar y para aprender en el momento en el que estamos. Claro, el llibre d'artista el tens a casa. Si pots tenir-lo, el tens a casa. I llavors això és una relació diferent amb l'art perquè no té la institució que et media i que t'està d'alguna manera proposant un discurs, t'agradi o no, sinó que ets tu qui decideix tenir-lo. Però necessita la institució, el llibre. Aquest matí vam veure per existir socialmente. Sí. Para vivir en un repositorio ante esas bombas. El museo lo necesita la biblioteca, necesita el museo y esto es el tema de esta mañana que hemos hablado. Pero sí que es cierto que está hecho para pequeños coleccionistas, sí. Y de hecho los grandes coleccionistas empezaron a comprar libros de artista o publicaciones de artista. Es una vía rápida para luego reconocerse en las ferias, ¿no? Pero es decir, es Lo que no sé, Ángela, no lo sé porque no lo sé, és una bona col·lecció de pintura prestigia qui la té, prestigia socialment a qui la té, no? Vull dir, això... Els rics volen tenir quadres cars i bons penjats a les seves parets, i aquesta és una de les tensions en les que es desenvolupa un artista contemporani, per bé i per mal. Clar, no és el cas del llibre d'artista, em refereixo... Ya, pero al final los grandes coleccionistas quieren depositar su colección en el MoMA o en el Metropolitan. Quieren dejar cuando mueran, porque no se fían de sus hijos. Sí, hacen bien. Acaban dejando a la institución. Digamos que hay un corolario final a todo este viaje artístico que empieza con un grupo que se autoeditan autores de arte de proximidad, que necesita esa institución para, no tanto por ego, sino porque es una obra de arte. Y al final no es que sea la finalidad última, pero digamos que el repositorio es aquello que se lo reconoce finalmente como tal. Sí, perquè és la memòria, com és el que deia la crisi dels museus. Jo crec que la crisi dels museus, això ja seria un altre tema, hi ha una cosa que és una funció igual que una biblioteca, han de guardar obra. Clar. Una funció és guardar patrimoni i l'han de guardar, encara que no facin cas en aquest patrimoni fins d'aquí 2 generacions, és igual. És important que aquell material estigui guardat. La memòria. Perquè és la memòria, és igual, jo què sé, 10 al 7, clar, que editaven 500, 600, i ara és el gran moviment que va marcar, eren 4 amics que es veien, que feien una revisteta amb un facsímil, que la venien en els seus coneguts i que després, afortunadament, està guardat, hi ha una sèrie d'edicions i de les coses petites s'expliquen les grans històries, és a dir, al final
és així, vull dir, tot acaba sent, acabes veient això, que d'un llibre d'artista, d'unes col·leccions, d'una cosa petita, acaben sortint les influències d'aquí i d'allà. No saps d'on han vengut, que és el que va creant un moviment i és el que va creant una tendència global de coses. Que això era abans, ara ja t'he dit que amb el món com està, no ho sé ben bé. Vull dir, amb la nova manera de consumir cultura i de... Penso que el llibre d'artista és això, és una mica com el llibre i com el diari, vull dir, que estem en permanent, moribuns permanents, però que hem de mantenir-nos perquè és que si no, no... És el que deia, el que dieu és tornar a la idea aquesta de preservar museus, biblioteques, que fa uns anys pensàvem que estaven concebuts per un altre tipus de funció, no? I ara yo creo que es muy importante esta feina de conservar. Incluso una publicación como el New Yorker. Hay una exposición ahora mismo en la Biblioteca Nacional, en la Biblioteca, la Library de Nueva York, del New Yorker. Y está el manuscrito de Hannah Arendt, que escribió para New Yorker, sobre el Eichmann. Podrías decir que eso son 100 años de un matrimonio que empezó con los pocos medios, pero que hay dibujos, las primeras portadas son objetos votivos casi que están ahí, ¿no? Y es una revista popular, pero que marcó un antes y un después. Y acaba en una exposición de una gran biblioteca con colas de gente para ir a verla, ¿no? Es curioso. Y bien cotizada como colección, como claro, coleccionismo privado de ejemplares del New Yorker antiguos. Sí, sí. I volia també parlar del valor y del precio, que es una cosa que se confunde mucho en el mundo del arte, ¿no? Pero realmente el libro de artista es valor más que precio, que es una cosa que también es de resistencia, ¿no? En un ámbito creativo donde hay una inflación brutal, ¿no? Es decir, que ya se hablan de cifras. Esta mañana hablábamos de uno de los primeros libros de artista de Rocher, que son las 26 gasolineras, sí. Que a los 2 años Rocher empezó a hacer cuadros grandes que hace poco se vendieron en Christie's por $50 millones, que es la misma imagen de una gasolinera plana, ¿no? Una imagen plana de color, pero se están cotizando con ese precio. Y cuando él muera, pues seguramente se doblará, porque es tanto. Pero, sin embargo, el libro, claro, hay tantos ejemplares, 50 ejemplares, que están, seguramente habrá algún coleccionista, pero están en museos y tienen un valor. Pero el precio, es muy difícil pervertirlos con... Digamos, no hay una inflación de las revistas. No lo sé, igual tú sabes más, ¿no? Sí, depende, porque hay la primera edición que, bueno, 300.000 euros me parece. Tampoco pervertido, Ángela. Sí, hace tiempo que no lo miro, pero... 300.000, ¿verdad? Bueno, ahora no lo sé, hace mucho lleva por 20.000 la primera. Hace bueno, mucho, hace como 20.000 es 10 una cosa, años. no 300.000. Bueno, pero ahora no lo sé, yo La digo como hace primera, 10 años lleva por 20.000, pero ahora Pero tendría este que libro mirarlo. se ha ido reeditando. Sí, La pero la primera... tercera es más barata, pero la primera De cualquier todavía... forma tiene una lógica esto, por decir, es una edición limitada, digamos que comparado con el cuadro de $50 millones es nada, una revista, una primera edición que pasa a 20.000 euros, porque en realidad eso, acaban estando en los museos, no van a especular mucho con esas piezas, ¿no? Entonces, pero, por ejemplo, en bibliotecas, estando en la Biblioteca del Reina, lo que no compras hoy son tiradas tan cortas, lo estáis viendo, que en 2 años, 3 años tienes que acudir a segunda mano y ya los precios se te han disparado. Sí, que puede ser, que ya vaya por sí, pero es una demanda, digamos, una demanda lógica, que no es la de especulativa de, pues eso, pues esto, el Rousseau, por ejemplo, que un cuadro vaya a costar 50 millones, ¿no? O sea, quiere decir... Àngel, el cas que estàs posant és un senyor que comença amb un llibre d'artista amb 27, has dit? 26 gasolineras, imágenes vernáculas de la América profunda, y hace 50 ejemplares. No, 400. 400 la primera.
Bueno, Yo diría que hace menos. 4 o 5. Sí, pongamos pero ese es del 4. año 63. Y después, este señor hace unos cuadros que ahora valen 50 millones de dólares, que son una ampliación, Es una ampliación a color, sí. però són únics. Sí, claro. Aquesta és la diferència. Bueno, pero sí. Aquesta és la diferència. Bueno, de alguna forma en la revista, aunque haya, o sea, ya estás explicando que en un museo están buscando ese ejemplar. Sí, no dic que no ho estiguin, però la diferència entre valor i cotització, sí. Ningú discuteix que preserva el valor el llibre, i encara més la primera edició, però que té el valor per la profunditat de la mirada amb la que aborda un nou lloc a través del qual hem decidit que entenem com és els Estats Units contemporanis, no? I després, no sé, el cas, l'artista decideix que l'originalitat de la seva proposta, que s'havia materialitzat en un llibre que n'hi ha 50 o 400, hi haurà algú que només en podrà tenir un. Llavors, la possibilitat de la rèplica, de que hi hagi hagut edicions posteriors, també és el que és una possibilitat de democratització de l'art, de poder-lo tenir. Jo crec que és una dels principals atractius del llibre d'artista, que jo, m'agradaria poder comprar un quadre de 50 milions de dòlars. És improbable que passi, si no em torna a pitjar La Vanguardia, però aquesta no és una qüestió de valor. Bueno, yo es que yo parto del hecho de que ese cuadro ampliado a color es una copia. Sí. Es que yo parto de ese hecho, claro, para mí eso es, hablando de que en este mundo del arte contemporáneo todo se copia. El propio autor se copia en un formato más grande. Pero yo creo que lo comercializa. La locura que hubo con los NFT al principio. Sí, també. Sí. I també una part del fetichisme, no? És que estem parlant amb el fetichisme de l'art contemporani, que gran part de l'art és fetichista, i el col·leccionista és un fetichista que vol tenir aquella obra que està mig tombada perquè l'artista li va pegar amb la pegada, i val aquella i aquella val el doble. Aquí parlem de que l'original, que és el llibre d'artista, val menys que la copia en formato grande. Eso es, digamos, la comparativa, con lo cual, valor y precio. Aquí yo no considero que ese cuadro, por mucho que pase por subastas como obra única, sea, si el artista lo decide, está claro, pero para mí como crítica es una copia en otro formato, es decir, ha cambiado el formato, le ha dado color, de una obra original, entre comillas, que sería el libro de artista, y la inflación es brutal. Eso es lo que es un ejemplo que sería, podríamos hablar de otros. Jo hi ha una cosa amb el llibre d'artista, parlant de fotollibre, però que per mi el llibre d'artista, que per exemple, la balada de la Nan Goldin, que per mi és un dels grans llibres d'artista del 90, sens dubte. Per mi és molt més interessant el llibre, perquè té una narrativa aquest llibre. Aquest llibre l'has de llegir un darrere l'altre. L'has de veure seguit, que no les imatges, les fotos sueltes de la balada, que també són molt interessants, o les projeccions de la balada. El que és guapo és el llibre, i veure com allà t'està explicant una història a través d'aquest llibre. Per això la comparació amb l'exposició és tan pertinent. Sí, perquè tu estàs tenint l'exposició a casa, és a dir, tu agafes aquest llibre i no te canses de mirar-lo, perquè t'està explicant aquella història i te l'està explicant, i després podràs veure exposicions, podràs veure d'altra manera, però no hi ha res que superi l'emoció del llibre concret. I per mi això és un llibre d'artista. I m'és igual si val menys, vull dir... Això no és molt diferent del que passa, o corregiu-me si ho veieu d'una altra manera, amb la música, les cançons que consumeixes per elles soles a Spotify i sobretot els que tenim una edat, els discos, els LPs temàtics que es feien, que a grups com Pink Floyd o Genesis o aquests els sembla un horror que els seus temes es trenquen. És un discurs i és al final, jo crec, tornant al llibre d'artista, un consum reposat, com deies, com una història. El llibre d'artista t'està explicant una història d'un artista. Estàs veient com ell ha volgut fer, l'artista des del principi fins al final t'ha estat explicant alguna cosa. I això és diferent que posar el quadre, que per mi
ja m'agradaria, la balada de Nat Noble, podríem fer edicions a 25 euros, a 20, a 10 euros. Los americanos. Clar, que ho facin, perquè és un art que arriba a tothom i arribarà igualment. Vull dir, el que tu deies no és el preu, el valor és l'obra, és democratitzar realment l'art, aquest tipus de cosa. Podria servir.